26 poetes d'Eivissa, Mallorca i València reten en aquests moments homenatge a Manel Marí, el poeta eivissenc que va morir el passat 31 de gener, als 42 anys, víctima d'una grip A. L'Auditori de Can Ventosa acull aquest darrer acte en reconeixement de l'obra de Marí i la seva aportació a la producció literària en català. En els seus gairebé 20 anys de trajectòria va rebre alguns dels premis més importants de la poesia espanyola. Durant aquest homenatge s'han llegit alguns d'aquests versos guardonats.